Por ahí. Ai, la pressió. Tanquem. Què tal? Bé. Marco? Ei, hola. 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 Que em faríeu una fotito, porfa? Vale. Sí? Qui vulgui. Estic bé? Sí, sí. Només tinc 20 likes. No estic guapa o... Estàs guapa. Estàs molt maca. No sé, em sento com si no fos prou guapa o alguna cosa. Va, és igual, va, comencem el conte. Fa molt i molt de temps, en un regne molt llunyà, hi havia un rei i una reina que tenien una filla molt i molt i molt bonica que es deia Blancaneus. Aviam. Buah. Fa, uns mesos ja que es va morir ma mare i el meu papa es va tornar a casar amb una... que ara tinc una madrastra. Aviam, jo, en sèrio que no és per ser creguda, val? Però sóc la més guapa del regne, ok? Oye, Siri, una cosita. Qui és la més guapa del regne, porfa? Com que 2 likes? Però què passa, que se'm veuen les arrugues o...? Hòstia, se m'estan veient les canes? Joder, no sé, la cel·lulitis, que se'm veu ja aquí la panxa o... És que a mi em puja mogollon l'autoestima, amb els likes. A tu et passa? Sí. O sigui, era la que tenia més likes en sèrio, però molt. Les coses canvien. Ja. Doncs jo no sé si vull que canvin. Perquè és que abans jo era la més guapa i la que tenia més likes i ara la maleïda Blancaneus té molts més likes que jo. Noies, heu vist aquesta poma? És preciosa. És perfecta. A part, que si li faig una mossegada, doncs que segur que hi haurà temita amb el príncep, no? Vaig a posar-me guapa. No, que no me... Ei, que les princeses Disney els hi entren aquestes faldilles. Les princeses de Disney són irreals. Els cossos són irreals. I totes les dones que jo veig a les teles a tot arreu són com les princeses Disney, totes estan primes. Perquè utilitzen Photoshop. Tu has vist mai alguna princesa Disney, digue-li influencer, digue-li actriu, que no estigui prima, que sigui supergorda i així? No n'hi ha gaires, no? No. Però a mi ara em passa una cosa, que és que jo... A mi m'agrada el príncep. I tinc ganes de fer-me un petó amb un noi. I no sé, doncs que em vaig a menjar la poma i no sé, jo vull... No te la mengis. És que jo vull estar amb el príncep, o sigui, no em pots dir això, a mi m'agrada el príncep i jo vull estar amb ell i sé que si me la menjo estaré amb el príncep. Però qui t'ha dit que si te la menges estaràs amb el príncep? És el que passa al conte. Quan es va menjar la poma, la Blancaneus es va caure morta al terra. Els 7 nans que vivien amb ella van tenir la gran idea de posar-la dins d'un taüt transparent de cristall. Llavors un príncep, un dia que tornava d'una batalla, es va topar amb la Blancaneus. Hola, què passa? Passava per aquí, m'han comentat uns col·legues que per aquí hi havia una xavaleta molt guapa, així una noia com amb la pell molt blanca, com la neu, i així els llavis vermells, com la sang, els cabells negres, com tu, com la nit, sí. Llavors vaig a veure si, no sé, li faig un besito, no?, i la desperto. Sense el seu consentiment. Ara veurem, que ara no l'he trobada. Un moment, no correm tant amb el consentiment, jolín, estem una mica pesadets, amb aquest tema. Va, vaig a buscar-la, a veure... No me jodes, o sigui... Això ho heu fet vosaltres o...?
Aviam, és molt grassa aquesta noia. I què passa? S'ha menjat una poma. S'ha menjat una poma perquè s'ha quedat negra i gorda de menjar-se una poma. La veus? Perquè hauria estat amb tu. És taula de surf, eh? I? Home, que no li podré tocar els pits, és que és molt fort, o sigui, tu... No sé, noies, vull dir, la veieu bé? Sí. I et veus bé tu? O sigui, només t'importa això. O sigui, és igual si és una mala persona. A veure, tampoc et dic això, però primer que estigui guapa m'importa, jolín, poder-li, no sé, mirar-la i... És que a veure, un moment, o sigui, per què de totes les princeses que hi ha al món m'ha de tocar aquesta a mi? Una pregunta, noies, a vosaltres us ha passat mai com que us heu sentit que us valoraven pel vostre físic? Molts cops. I no hauria de passar tant. Sí. I comparant-nos amb les persones, intentant averiguar si som millors, si no... Com ha sigut o com et vas sentir? Malament. Insuficients. Autoestima baixa. A mi abans m'afectaven molt els comentaris de la gent i fatal. Però a poc a poc ja ho he anat assumint, que no importa el que opinin de tu. Si tu et sents bé amb tu mateixa i com ets, ja està. Els comentaris de l'altra gent no importa. No tens que canviar per agradar una persona. En el meu cas, per exemple, m'intento acceptar. O sigui, cada cop que em poso davant del mirall i dic això no m'agrada, m'hi estic un rato més davant del mirall i penso, però per què dius això? O sigui, per què ho has de canviar si sóc així? És el que em fa ser jo. Cortamos.